Hola, guapo. Què fas aquí? Què vols? Què vols? La paperera. Està en aquella d'allà. Però què et passa? Estic agobiat, no sé. Què ha passat? No, res, alt. Estan movent i no sé, en Nil. Oh. Ja. El Nil... Sí. No, és que m'irrita tot el que diu, tot el que fa, veure'l, tot, no sé. Ja, jo també he baixat per això abans, perquè és com insuportable. Ja. Però... No, és molt greu, aquest noi. I què estan fent ara, allà dalt? Estan bevent, bàsicament. Ja. Aquest ambient que es crea tan raro i jo que no veig, és com... no entenc res del que fan i estan supertontos tots. I el Marc? És que, bueno, malament, no sé. És que estaven jugant al Tu Mai Mai, saps? Vale. I en Nil estava fotent preguntes sexuals a tope, en plan, Què ha passat? Què ha passat? Ja, però és com Marc estava responent totes les preguntes. Ja. En plan, però a saco i molt desagradable, no sé. Bueno. Ja està. Ja està. Estem aquí! Oh. Oi! Va, vols ajudar-me? Estic fent truita de patates. Tu. Com? Per què? Ho he buscat a Google i m'ha fet una recepta superxula Uau, Google, i ara sóc una gènia de la truita de patates. Ah, vale. Va, què faig? Mira, tens una patata a pelar, tens allò d'allà i un pe de patates o un ganivet, si prefereixes. Vale. Bueno, això és que el pèl de patates no l'he fet servir mai. Jo sé fer molt bones truites de patates, si vols t'ensenyo com ho faig jo. No deu ser tan diferent, no? Bueno, jo tinc els meus trucs. Ah, com la fas perquè estigui tan bé? Doncs, bueno, realment hi ha un truc que les fa més bones, que és com cous la patata. O sigui, t'ho explico. O sigui, tu tens el foc aquí calent, vas amb les patates tallades, les passes per aigua i després, doncs, les corres amb una escorridora, no sé, amb això. Vale. Però les patates aquí les passes per aigua. Vale. Llavors, hi poses sal dalt i Està llavors... És que... No sé com molts passos, és una truita, eh? No sabia que era tan difícil fer No la sé si truita. t'interessa o no, Que sí, que i sí. l'he posat ja a explicar-ho. No, explica-m'ho, va. Vale. Llavors, les tires aquí Vale? i fa... Vale. Perquè, bàsicament, l'aigua i... L'aigua i l'oli fan... Saps? Però és com molt guai, és un efecte xulo. I ja està, i després les cous a foc lent i perquè es vagin posant tubetes i tal, i llavors a foc molt ràpid perquè es facin per fora. I aquesta era la cosa. Perfecte. Jo crec que Google és una mica més senzill i podem seguir aquella recepta. Sí, totalment. Perfecte. Ai, molt bé. Tu i com va anar a París? Amb en Marc? Va tornar ahir, no? Sí, al matí. Bé, va anar bé. Veig que va anar molt bé. Sí. No sé, o sigui, sí, feia molt fred i... No sé, és que estem molt raros, està raro, no sé què li passa, no sé què li passa. Però ha passat alguna cosa? És que, o sigui, no passa res, ella està malament i no em vol parlar, com sempre, que mai parlem de res i pues, jo tampoc li trauré el tema, saps? Uau, però... No sé. No sé, has provat de parlar amb ella, a veure si t'explica què li passa o alguna cosa, no sé. És que estic bé, sí, la veritat, tampoc m'interessa gaire. Bueno,
No. Sí, Ja. està bé. Perquè, Si tu estàs bé. Jo et volia preguntar també, la Marta què? Què? Home, La Marta de què? De què? no sé. Que li agrada la Marta? No, que a tu t'agrada la Marta. No, uau, no. Home, No m'agrada. una mica, només una mica sí. No. Cris, que es nota molt, que no passa res, que t'agrada la Marta. Dani, que no m'agrada. O sigui, t'estic dient que no m'agrada, no? O sigui, t'estic Si dient... no pares de mirar-la, l'estàs mirant tota Que t'estic l'estona. dient que no... O sigui, quina ràbia, t'estic dient que no m'agrada. Bueno, però és que... Si no em creus, o sigui... No, però que no veig. A veure, Que jo crec- no m'agrada la Marta. Una mica sí que Hòstia, t'agrada, però que no em menteixis, que no passa res, que està bé. No t'estic mentint, t'estic dient que no m'agrada la Marta. O sigui, tinc la confiança per dir-te les coses. No m'agrada la Marta. Bueno, però hi ha tensió, hi ha alguna cosa, no entre vosaltres? No, que no, que hi ha d'haver tensió, no n'hi ha. És que no m'agrada. Hòstia, és que m'està fent ràbia. T'estic dient que no m'agrada i tu... Dale, que t'agrada. No m'agrada. No passa res, si Perquè t'estic t'agrada dient que no tampoc. m'agrada. Vale, Pues calma, estic dient, tampoc és per tant. Bueno, no és per tant, és que vas insistint que m'agrada la Marta i no és ella la que m'agrada. És que... Ja... I qui t'agrada? És que... Fa falta que ho digui. Fa quan? No passa res. És que no ho volia dir tampoc ara. Bueno, però ja està, ha sortit la conversa, no passa res. Es fa molt, ja està. Està bé. Molt. Molt. Està bé, però... Sí, m'agrada, està bé saber-ho, almenys, no? Però... No digues. No, digues tu. No, que... Si jo t'he agradat mai, o si t'agrado. O sigui, és algo meu només, o... No sé, al final tinc un cacau al cap, ara mateix. Tu què creus? No ho sé. Home. Sí, no estàs boig, tampoc. Que jo també ho he notat. Però... Què? No ho sé. Sí, m'has agradat molt, tu, també, a mi. I ara? Ara... Ara no sé. No sé si pots agradar-me, ara. Cris. No sé. Sap greu. No cal que demanis perdó. No el que faig, sinó... No passa res, o sigui... La setmana... Em sap greu a mi, em sap... és que no vull... No passa res. No vull ser el tio que fa No això. ets el que fa aquestes coses, tampoc. Les he fet jo també. O sigui, però t'he confós jo també a tu perquè jo tampoc sé què és el que acabo de... Buah. És que em sento fatal, ara. Però és que no és culpa teva, saps? No és culpa teva. És que... No passa res, no passa res. No passa res.
Jo també volia. Està bé, estem en pausa. No? Ja està, està bé. No ha passat això.